Bon dia. En aquest mòdul tractarem les perífrasis d'imminència. Els continguts que veurem són, en primer lloc, el concepte de perífrasi verbal i després tractarem les perífrasis d'imminència més concretament. Veurem també certes construccions incorrectes i farem exercicis per practicar amb les solucions comentades. D'acord, comencem pel concepte de perífrasi verbal. La primera característica és que és una construcció sintàctica formada per dos verbs, dels quals el primer s'anomena verb auxiliar i aporta una sèrie d'informacions. La persona, el nombre, el temps, el mode, l'aspecte, és a dir, el valor d'obligació, de probabilitat, d'imminència, etc. El segon verb de la perífrasi verbal s'anomena verb principal. És una forma d'infinitiu, de gerundi o de participi i és el que aporta el significat lèxic. És molt important també com a característica que la perífrasi verbal té un significat únic, és a dir, un funcionament sintàctic conjunt. Els dos verbs formen una unitat. Veiem-ho amb un exemple. Demà he d'anar a l'oculista. Teniu he, que és la forma de verb auxiliar, aporta la persona, nombre, etc., és a dir, la primera persona del present indicatiu, i el segon verb, el verb principal, és una forma d'infinitiu, en aquest cas, i aporta el significat lèxic. Si veiem les perífrasis d'imminència més concretament, veurem que aquestes construccions expressen que l'acció es troba a punt de realitzar-se i que les estructures més comunes per a expressar l'imminència són, en primer lloc, la forma estar a punt de més infinitiu, com per exemple, hem d'afanyar-nos que el tren està a punt d'eixir i no l'agafarem. Una segona forma d'expressar la imminència és utilitzar el present o el futur d'indicatiu més una expressió d'imminència, com per exemple, em dutxe ara mateix i ens n'anem a sopar. El verb em dutxe, el verb dutxar-se està en present d'indicatiu i tenim l'expressió d'imminència ara mateix. També podria ser de seguida t'explicaré el que ha passat. En aquest cas la forma d'imminència de seguida i el verb en futur. Una tercera estructura és la formada pel verb anar a en imperfet indicatiu més un infinitiu. Per exemple, anava a dinar quan ha arribat la meva germana amb els xiquets. Fixeu-vos que el verb anar a, aquesta forma, anava és forma d'imperfet indicatiu. O també, anàvem a contar-li la nostra experiència a París, però s'ha fet massa tard i ho hem deixat per a demà, el mateix. Aquesta forma anar està en imperfet. És important que ho recordeu perquè després veurem certes construccions incorrectes amb aquesta forma. Bé, una de les quals és anar a, però en present més infinitiu. El mes que ve vaig a començar el curs de natació. Veieu ací que tenim el verb anar i ara està en present. És una forma incorrecta. De quina forma podríem expressar-ho correctament? El mes que ve començaré o comence el curs de natació, és a dir, amb les formes de futur o de present indicatiu. O també els sindicats van a proposar noves mesures econòmiques, el mateix van està en present, més infinitiu, per tant és una forma incorrecta. Hauríem de proposaran en futur. Atenció, anar a en present més infinitiu és correcta quan no té un valor d'imminència, sinó que té un valor de moviment o de desplaçament. Per exemple, fa molt de fred ací, vaig a tancar la finestra. Veieu que teniu ací vaig en present, més a més infinitiu. El que passa és que aquest vaig no indica imminència, no indica que l'acció està a punt de realitzar-se, sinó que indica un moviment o un desplaçament. I en aquest cas és correcte. O també han cridat al timbre, vés a veure qui és, el mateix. Vés té un valor de desplaçament. Per tant, en aquest cas, com que no és imminència, seria correcte. Si recapitulem el que hem vist fins ara, tenim que per expressar la imminència podem utilitzar les següents estructures. En primer lloc, la perífrasi estar a punt de més infinitiu. També podem utilitzar una forma de present o de futur d'indicatiu més una expressió d'imminència i també podem utilitzar la forma anar a en imperfet indicatiu més infinitiu.
Construccions incorrectes són anar a en present més infinitiu. Fem ara una sèrie d'exercicis per veure que heu assimilat el que acabem d'exposar i es tracta de trobar les errades que hi ha en aquestes oracions. La primera és: l'Ajuntament va aprovar pròximament l'oferta d'ocupació pública. La següent: hi havia tanta aigua que el pantà estava a punt de rebentar. La tercera: pel Nadal anirem als mercats nadalencs d'Alemanya. Tenies raó, vaig a posar-me a fer esport regularment. La següent: anava a eixir ara, però ja que has vingut em quedaré una miqueta més. La següent: les pluges del cap de setmana van a ser abundants al litoral. Per al berenar de demà vaig a fer un pastís de poma. I finalment, Pau m'ha dit que va inscriure's a classes de karate. Feu aquests exercicis, pareu si voleu el vídeo per fer-les tranquil·lament i us espero d'ací un moment amb les solucions. Molt bé, veiem quines eren les solucions a les frases que us he proposat. La primera és: l'Ajuntament va aprovar pròximament l'oferta d'ocupació pública. L'estructura d'imminència és va a aprovar i és una estructura incorrecta, és el verb anar a més infinitiu i anar està en present. Per tant, és estructura incorrecta i la forma correcta seria simplement una forma de futur: aprovarà pròximament l'oferta. La següent: hi havia tanta aigua que el pantà estava a punt de rebentar, és una forma correcta. L'estructura és estar a punt de més infinitiu. La tercera: pel Nadal anirem als mercats nadalencs d'Alemanya, també és una forma correcta. Tenim ací una forma en futur. La següent oració: tenies raó, vaig a posar-me a fer esport regularment. Noteu que tenim també el verb anar a més infinitiu i anar està en present, per tant, no seria una estructura correcta. Em posaré a fer esport, simplement en la forma de futur. Anava a eixir ara, però ja que has vingut em quedaré una miqueta més. Anar a més infinitiu, però en imperfet d'indicatiu, per tant, és una forma correcta. La següent: les pluges del cap de setmana van a ser abundants, imminència, anar a més infinitiu, anar en present, incorrecte, la forma correcta, seran, el futur. Per al berenar de demà vaig a fer un pastís de poma, el mateix. Aquesta estructura en present indicatiu és incorrecta, la forma correcta seria faré un pastís, el futur, simplement. I finalment, Pau m'ha dit que va inscriure's a classes de karate, el mateix, m'ha dit que s'inscriurà en futur a classes de karate. Teniu ací una bibliografia tant en suport paper, que són aquests, primeres referències, com material també en línia que podeu trobar a la nostra pàgina web de l'àrea de promoció lingüística, en aquests apartats. Sintaxi verbal. Molt bé, moltes gràcies. Teniu el centre d'autoaprenentatge a la vostra disposició i també us deixo les meves dades personals per si voleu posar-vos en contacte amb mi.